continuant en l'agenda, a continuació donem pas al lliurament del Premi d'Innovació València Ciutat de la Innovació i el tancament de les jornades, que correrà a càrrec de dos regidors. Per un costat, Carlos Galeana, regidor d'Innovació i Gestió del Coneixement de l'Ajuntament de València, i el meu regidor, Alejandro Ramón, regidor d'Emergència Climàtica i Transició Energètica de l'Ajuntament de València. Per favor, regidors, podem pujar? En primer lloc, té la paraula Carlos Galeana, que parlarà sobre la concessió, el lliurament del Premi Ciutat de la Innovació. Gràcies. Moltes gràcies, bon dia a totes i tots. Avui per a nosaltres és un gran dia perquè és un dels primers passos per fer realitat la nostra primera missió, un dia que anem a lliurar, com s'ha dit, el premi que ens ajudarà a sumar esforços per a ser València Ciutat Neutra. Un premi, a més, jo crec que era un import econòmic prou important, són 100.000 euros, que a més procedeixen d'aquest premi que es va donar la Comissió Europea, que es va designar com una de les 6 ciutats més innovadores d'Europa l'any passat i que nosaltres hem volgut dedicar a aquesta estratègia de Missions València 2030. Esperem que el guanyador d'aquest premi ens ajude a fer de València una ciutat més saludable, més sostenible, més compartida i més emprenedora. Amb aquest guardó, el Premi València Ciutat de la Innovació, s'ha buscat incentivar amb aquests 100.000 euros el millor projecte d'innovació que es presenti a la ciutat de València i que pugui evidenciar el seu caràcter innovador, promovent canvis de model i d'hàbits cap a uns altres més sostenibles, saludables, productius, eficients i socialment justos en el repte plantejat per la missió València Ciutat Neutra. Buscaven un projecte que tinguera un impacte sobre aquesta missió, és a dir, sobre l'objectiu de descarbonitzar barris o pobles de la ciutat de València. No sabeu que la Unió Europea està buscant o va triar 100 ciutats a tota Europa per a que siguin climàticament neutres d'això 2030, o almenys 2 o 3 barris de la seva ciutat, i València està en aquesta cursa per a ser una d'aquestes ciutats i evidentment hem ficat tota la carn per a intentar ser una d'aquestes 100 ciutats. Valoràvem també en aquest premi que el projecte guanyador complementara amb recursos propis aquests 100.000 euros que, com vos he dit, té el premi i que evidentment també el seu treball tinguera efectes positius en termes d'ocupació, de qualitat i que fos també inclusiva. Per tot això, el projecte guanyador ha sigut Plan Director .0, motor de la missió València Ciutat Neutra. Este projecte proposa la creació d'una innovació metodològica, cíclica i multinivell que permetrà obtindre un pla director mitjançant eines de dades, diagnòstic, simulació i avaluació que determine les accions a desenvolupar en cada districte de València per aconseguir, com us he dit, aquesta neutralitat climàtica i a més intervenint en àrees com per exemple la mobilitat, l'aigua, l'energia, la construcció, l'urbanisme ecològic, el reciclatge, la naturalització, la biodiversitat, la implicació social i ciutadana, la governança, o sigui que són unes àrees prou grans. I sí que m'agradaria destacar 4 coses d'aquest projecte. El primer, ha sigut seleccionat pel seu impacte en els objectius, com vos he dit, de descarbonització de la ciutat en les etapes inicials. Estem pràcticament començant en aquesta història d'ací a 2030, però a més és que si no comencem ja no arribarem a 2030 i a 2050. Suposo que hauré parlat moltes vegades així sobre el tema. Jo moltes vegades fico l'anècdota que si no comencem ara, en 2050 això no estarà potser ple d'aigua, però no existirà, no estem al costat de la mar i sabeu tots els nivells com podem pujar. En segon lloc, la inversió privada addicional. El projecte, el que ha guanyat, proposava oferia, millor dit, invertir 2 euros per cada euro del premi. És a dir, nosaltres hem ficat 100.000 euros, proposava invertir fins a arribar a la xifra de 300.000 euros. En tercer lloc, la seva capacitat d'aconseguir una àmplia mobilització de l'ecosistema de la innovació, que crec que era important. Això no és que anem a recórrer nosaltres a soles, sinó al contrari. Necessitem de tots l'ecosistema de les 4 hèlices de la innovació i és una aposta important també del projecte. I
per la innovació ciutadana i la participació integrant en laboratoris. Com us he dit, nosaltres com a administració pública podem arribar on arribem i a més emitim el que emitim, però necessitem de l'empresa privada, de l'acadèmia i evidentment de la societat civil organitzada. O sigui que, bueno, a partir d'ara comença un camí apassionant de 2 anys, treball tenen per davant per a desenvolupar aquesta idea i sumar-se, evidentment, a la nostra estratègia de Missions València 2030 i, a més, la primera crec que és important perquè les missions podien ser de molt tipus i crec que és important que l'Ajuntament de València, 31 dels 33 regidors, per el que he comentat abans, que això no és un projecte d'un govern, sinó és un projecte de ciutat, que 31 dels 33 regidors hagin votat a favor i que la primera missió siga precisament València ciutat neutra. En fi, entre tots i tots, suposo que farem realitat esta missió i si no, Marta, hauré de buscar un altre puesto perquè potser ara sí no podem estar. Moltíssimes gràcies i bon dia a totes i tots. Ara, per favor, els autors del projecte guanyador s'acosten a l'escenari. I ara, en representació del guanyador, es dirigiran unes paraules. Moltíssimes gràcies, señores regidors, públic que asisten al evento. En primer lugar, queremos agradecer al Ayuntamiento de Valencia, a las naves, a la Fundación Valencia Clima y Energía y al marco estratégico Missions Valencia 2030 por la convocatoria de los premios Valencia Ciudad de Innovación y por habernos seleccionado para compartir este desafío tan urgente como ilusionante que es la misión Valencia Ciudad Neutra. Somos un equipo, estamos una representación de un equipo paritario y multidentitario, con personas de diversas edades, nacionalidades y ámbitos sociales, compuesto, entre otras entidades, por el Centro de Tecnologías Físicas, Instituto de Restauración de Patrimonio de la Universidad Politécnica de Valencia, Carpe Studio, Equipo de Innovación Ciudadana y Participación, y los Estudios de Arquitectura y Urbanismo, Arkea y JJHB. Nuestra candidatura al Premio Valencia Ciudad de Innovación propone el desarrollo del Plan Director Punto Cero, motor de la misión Valencia Ciudad Neutra. Este plan es una herramienta al servicio de la ciudadanía que nace con el objetivo de posibilitar los objetivos Scope 2 y 3, que en este sentido plantea la misión 100 ciudades climáticamente neutras en 2030 por y para los ciudadanos, lanzada por la Comisión Europea y asumida por la Estrategia Urbana Valencia 2030. Estamos convencidos de que a las demás candidaturas les movió el mismo impulso que a nosotros a la hora de presentar nuestra propuesta a este premio, la posibilidad de contribuir a la neutralidad climática de 3 barrios de la ciudad de Valencia. Por ello, estamos seguros de que serán tenidas todas ellas en cuenta para la consecución de la misión en 2030. Manifestamos a los demás equipos nuestro más profundo respeto y admiración y una voluntad de colaborar en la consecución de este desafío que para nosotros es compartido. En los siguientes 18 meses de trabajo contaremos con el apoyo técnico y humano de agentes de las 5 hélices de la innovación. Es para nosotros una satisfacción enorme contar en este viaje con empresas del ámbito del software y la tecnología como McNeil, Laverit, ETRA y Wallacei, del ámbito de la movilidad sostenible como Cargreen, de energías renovables como Grupotec, del ámbito de la construcción y la vivienda como Bexa, Cronos, Rockwool y Fermax, de certificación de impacto ambiental como BRIAM España y Land Studio y de gestión de residuos como Fobasa Medio Ambiente, Cocircular y Ecocidi. Bueno, me toca a mí representar a la academia, en este caso a la Universidad Politécnica de Valencia.
estaba pensando si salía o no salía, porque se ha hablado aquí un poco de las dificultades, ¿no?, que plantea la movilidad y los problemas de estacionamiento, ¿no?, de la universidad. Hay que empezar por uno mismo, desde luego. Ya se están tomando medidas y estamos pues un poco todos en esa línea, ¿no? Y es verdad que hay que empezar, si uno quiere cambiar las cosas, hay que empezar por uno mismo. Nosotros somos expertos en disciplinas científicas, ¿no?, en rehabilitación, en intervención en edificación, en sostenibilidad. Podemos trabajar en estos equipos como, pues eso, como la parte científica, ¿no?, que aporta pues herramientas de simulación energética o de análisis de ciclo de vida y este tipo de cosas, ¿no? La hélice de la academia es como una gran responsabilidad, ¿no?, porque parece que tengas que aportar ahí pues todo el conocimiento. Sabemos que hay muchos más expertos, las empresas con las que contamos, los miembros del equipo de los estudios de arquitectura, todos son expertos, ¿no? Nosotros quizá podemos orientar un poco más las cosas hacia la parte más metodológica o más de método científico y sobre todo de apostar por la investigación y por la innovación. En ese sentido, la Universidad Politécnica, desde hace ya muchos años, que viene apostando por la innovación y sobre todo por la colaboración con entidades diversas, ¿no?, con administraciones públicas, con empresas, bueno, desde la transferencia a la sociedad, ¿no? Es una universidad muy activa en este sentido y somos líderes en ese aspecto y queremos seguir siéndolo, ¿no? Entonces, esta es una muestra más de esa colaboración y de ese intento de transferencia a la sociedad de todo el trabajo que hacemos desde la Politécnica y en una misión tan importante como esta, una misión de ciudad, que yo creo que esto es algo realmente novedoso, ¿no?, desde el punto de vista de las sinergias que se generan en este proyecto a tan largo plazo. A mí me parece muy importante estar participando, me parece un orgullo y una responsabilidad y un honor, ¿no?, estar en este equipo. Así que nada, muchas gracias. Nada, voy a ser breve. Bueno, no nos podemos olvidar de las entidades públicas y ciudadanas que han apoyado la redacción de esta propuesta, como son CivicWise, Red de Urbanismo Colaborativo y de Innovación Cívica, el Observatori Valencià de Dades Obertes y Transparencia o el Instituto de Ingeniería Energética. Pues sin el apoyo de aquellas que viven, experimentan y observan la ciudad día a día, esa transición pensamos que no es posible. Por eso, y antes de despedirnos, queremos aprovechar este espacio para hacer un llamamiento a todas las empresas, entidades y personas que se sientan interpeladas por el proyecto a colaborar. Por nuestra parte, queda el firme compromiso de abrir un espacio de acogida para que se pueda incluir en la misión toda la inteligencia colectiva que habita en la ciudad. Moltes gràcies i comencem.